Hola, bon dia. Soc Joan Manuel Murillo, soc actor i vaig a contar-vos la història dels pobladors d'aquestes terres, des de la prehistòria fins a Jaume I. Paleolític, mesolític, neolític, ibers, fenicis, cartaginesos, romans, algun viking que se va perdre per aquí, musulmans, i arribarem a Jaume I. I parlaré, vos contaré una miqueta la fundació d'Acra del Ciel, de la ciutat d'Alacant, els cartaginesos, la fundació de València, terra còndita per els romans, i la fundació de Castelló i la Casa Pobla dels pobles del Jaume I. El teatre és un joc i jo vaig ajudar a contar-vos la nostra història sencera. Així que anem a dir. Gràcies per haver vingut. No, aplaudir. No ho crec que la va aplaudir. Perdonar-me energia. I com el teatre és un joc, començarem jugant. Nosaltres soy la lógica de la análisis. Només pasturaven, eren vegetarians herbívors, menjaven herba i procreaven, només s'hi dedicaven això. Apa!
Amén. Del paleolític, que només pasturaven i menjaven i procreaven, animals llevant, passem al mesolític. Mesolític, mira. Olític! Recto! Olític! Pedra! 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 Ceremonia, casa. Pedra. Olític, pedra. Ceremonia, mira. Ceremonia, ya, mira. Bah! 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 Ceremonia, bah! Ahí quiet, y va, ceremonia, ja, i fent una ofrena al sol. Ofrena, tots els budells i la sang. Força, sang, casa, ofrena, i oferien la casa al sol per agarrar força i creure en si mateixa. I pintaven a les coves, a les coves, als abrics, pintaven el que són les pintures rupestres d'ara de tota la vida. Va. Pedra. Pedra, casa. Yum, yum.
mamut no. Ja. Nicht richtig. Noch richtig. Noch richtig. Richtig. Also. Noch richtig. Hallo. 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 Nein, hallo. Balma, Iber casa, ahora casa, Ibera, casa, Ibera, ma casa, la casa, no, la casa, casa, come de todos, questa notte, dopo storia. I vedi, ma casa, casa meua, ahora tiene esta casa. Casa meua que no tengo, corral. Invece di corral. Ya se acaba el mo, pero se acaba el menos porque van a depender actividad de los animales. Corral. Y ves, corral, así. Epa, corral. Tita, los portos, barril, y ves, corral, casa. Bonito, sí, ves. Corral. ¡Oh! ¡Ay, qué de cojón! ¿Ven? ¡Oh, a llaurar! Van a comenzar
a ser sedentaris. Casa, corral, horta, casa, ma casa. Poblat! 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 Poblat, Iber! Sí o no? Home, poblat, Iber! Nom! Poblat, Iber, nom? Nom. Quin nom? Com? Villalolina. No, poblat, Iber, nom. Villa Carmencita. No, poblat, Iber, nom. El Puig de Vicaró. El Puig de l'Hereta. L'Hereta de la Can. No, no és l'Hereta. De Llíria, l'Hereta de Llíria, veus? L'Hereta de Llíria, el Puig de Manises, o la Bufereta de la Can. Poblat, l'Hereta de Llíria de Carmencita. Poblat, no, l'Hereta de Llíria. Vinga, casa teva, poblat, anem a celebrar-ho, no? Sí? Sí o no? A l'almorzar o no? Vinga, anem a celebrar-ho, va. Teniu pa? Teniu pa? Home, com anem a celebrar-ho? Teniu pa o no? Vinga, pa. A veure, pa. Tu què tens? Pa de canviar. Home, a prova de trueque. Els cines se van inventar ja lo de l'intercanvi. Tu tens pa? Pues dona'm, què me pots donar? Un mocaor? Calla, com t'expliques. Un mocaor, un salsicam. Tu me dones salsicam, jo te dono pa. Va, tu vols pa? Pa, segur, Pues més un més bo. Volem no dones pa, I vi. Vi. Porta. Porta pa. Pren pa. Dóna pa. Pren pa. Pa. Vinga, dóna-lo a mi. Pren pa. Vinga l'intercanvi. Per això els cibers se van inventar l'intercanvi. I després van inventar les monedes, que serien verans. Vinga, va, no ho dic. Ibers, intercanvi. Però certificado por Ibers! Vinga, celebrado! Jo trauré el símbol de la fertilitat perquè és massa evident. No ho trauré. I els cibers van començar a celebrar la fertilitat de les festes de les collites de tota la vida. Anem a celebrar-ho. Som els fenicis venint de Mesopotàmia, som comerciants de la Mediterrània, de vi, plata i ferro, volen carregar, si també volen, a baix salar. Som els fenicis venint de Mesopotàmia, porten espècies i olis perfumats, teixits de seda i joies elegants. I la manera de viatjar per la Mediterrània. A veure a qui enganyem. A veure. Hola, Iber! Hola! Som els fenicis que venim de la Mesopotàmia. Porten espècies i olis perfumats, teixits de seda. Mireu quines teles més precioses que portem de l'antic Egipte. Olis perfumats que uns empastifaven els faraons i els entraven la força del cor. I els vetes màgiques. Els vetes, voleu els vetes? Sí o no? Sí? Vinga, va. I res. Anem a continuar fent intercanvis. Teniu plata? No? Com que no? Teniu plata? Sí que teniu plata, sí que us feia
venga, una miqueta de plata. Venga, mira, una miqueta de plata, mira, un rusclo de plata. Moltes gràcies, Iber. Iber, plata. I teniu ferro? Sí, que teniu ferro, sí, de la mina de Borriol. I ferro, molt bé. Ja mos portarem més olis perfumats. Plata i ferro. I teniu una miqueta de vi? Sí o no? De Requena, del Maestrat, de Carbón, o de Requena, de Requena. Teniu vi? No digueu que no, que jo ho sé tot. Sí, una miqueta de vi, mira, una amforeta de vi. També m'ho emportarem, una amforeta no. Porta els dos botxes de Miguel. Vinga, va, això mateix, no? Una miqueta de vi a la barca. I vos donarem uns denaris, els denaris, són monedes de plata. Uns denaris, farem intercanvi de denaris. Sí? Vinga, va, molt bé. Ara, ja ho tenim tot. Adéu, Ives, adéu. Som els feliços de anem a Mesopotàmia. Tenir plata i ferro, tornem carregats i també porta... Que mos hem oblidat. Molt important. El vi el portem, mira. Portem 200 de milers. Garum! Ens hem guisat el garum. Una salsa de peix fermentada. El millor garum de la Mediterrània, el panafui. Una mica de garum. Unes amforetes de garum, sí o no? Vinga, unes amforetes de... I el maestro salat! Una maestret salat per al viatge! Molt bé, el maestro salat, garum, ara sí que ho tenim tot! Adéu, Ives! Adéu! Adéu! Som els feliços, tornem a Mesopotàmia. Tenir plata i ferro, tornem carregats i també portem... Els de Garants que tenen a la mà. Maestro salat! Som els feliços, tornem a Mesopotàmia. Hip hop, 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 hip hop. A veure qui seran estos. No, que ja anem malament. Ja anem malament al calendari. Iber! Ja han passat, Iber! Felici! També han passat. Mori, el calendari, si fa tant que no passem. ¡Cartaginesos! Soc Amílcar Barca, general cartaginès. No te'n digues, llibera, necessita. He vingut a conquerir aquesta terra perquè és la millor terra del món. La nomenarem Afraleuquer. A veure com va fer. Afraleuquer. A la canya. A la guerra per Cartago. Guerra a conquerir Afraleuquer.
dir d'això, que tinc que sacar la porta de casa, perquè res, que això no va ser... Hola! A mi la marca! El món! I què? Mira. A mi el cartall que es vol anar i què? No va anar yo, Asdrúbal, esto tenía el general de Santa Claus. Asdrúbal será el seu sucesor. Venga, a rematar a conquerir el que. No, ya está bien, no tanta guerra. Para, no tanta guerra. Acábate el plátano y para. Ya está bien, tanta guerra. Yo, Asdrúbal, voy a fraternizarme de los ciberes. Hola, com te dius? Pilar? T'ha caigut la groca avui. La groca, Vols casar-te amb mi? Vols casar-te amb mi? Vinga, va, m'han matat una altra vegada. El Drúbal és mort, que va despistar fent, lligant i això. No he de molt que res. Has vist tu? A mi la barca, allà es troba el cos en mort. No passa res. Jo, Aníbal, seré el seu successor. Aníbal! Este sí que tenia ganes de guerra. Va portar el fangs i tot. Aníbal! Vinga! Obeïdes! Vosaltres que sou valents i forts, a canvi d'unes monedetes de plata formareu part del meu exèrcit. Lo que se ve dient mercenaris. Què dius? Vosaltres sereu mercenaris a les ordres de l'exèrcit d'Aníbal i anirem cap al nord a conquerir Saguntum. Guerra pública del Cartago. Nosotros que mira, dos de una. Bimba. Saguntum. Cartaginés. Guerra pública. Aníbal, vinga va! Carmencita, no te moques. Vosaltres, vosaltres, els d'ací, a treballar per als cartaginesos. No, si així vinga, nosaltres, a treballar. Sempre som. Saps? Sí, vinga, nosaltres a treballar. No te morgues o te mates. A treballar, a fortificar Saguntum. Fortificar Saguntum, a veure, a fortificar Saguntum. I els cartaginesos van fer una fortificació en Saguntum. Aníbal! Saguntum és cartaginès! Això no cal dir, Breu, venir pel rato. A veure qui ve ara que han tocat a la porta.
me he dado peta. ¡Papá, papá! ¡Ave Vega! ¡Ave Vega! ¡Ave Vega! Monitores te saludan. Flor del funerario del Cipriano. Generalísimos romanos. Habemos venir de questa terra perché è la più importante del mare nostre. I anem a conquerir Saguntum. Anem cap al sud, venim de Tarraco i anem cap al sud a aconseguir Saguntum, que estan els cartaginesos. Guerra púnica per Saguntum! Guerra púnica! I els cartaginesos nos envien a tots. I no mos deixen. I el cartaginès... El río, saps? El río de la verdad. Els vídeos bonos són de la batalla. Escipión! Soldat! Exèrcit cartaginès! Els déus ens han posat entre la victòria i la mort. Sí, senyor. Així que, o guanyem o morim. No hi ha res més sagrat que aquesta promesa. Guanyar o morir. Així que per Cartago és república contra Romà. ¡Venga, Roma! ¡Venga! Se van a sacar, no hi havia manera. Vinga, guerres, no hi havia manera. Si el general Romà i els cartaginesos van acabar rendint-se, fets pols perquè els romans els van guanyar. Va! I Saguntum és romà! Visca! Escipión, que va guanyar Saguntum i va dir: vinga, a treballar, no vos moriu! A treballar, a fortificar Sagunt! I van fortificar més encara Sagunt. No te morgues! Venga, a construir teatro romano. Teatro romano sin Saguntum. ¿Teatro qué? Teatro romano sin Saguntum. Teatro romano. Ahora, da un poco usted que traga yo tanta pena. És una mina, a treballar. Naltros morados nosaltres, a treballar. Teatro romano sin Saguntum. Teatros, ¿qué le parece? ¿Le agrada? Mire, el archivo antiguo, y així no vostè convulga, reforma. Cuando que la pugui dispare una miqueta de treball, ja reforma vostè convulga. Teatro romano en Saguntum. Molt bé, Visca l'imperi romà! I ara, Faqueria! Tots els romans, farem una via augusta des de Roma fins a Cadí, fins a Càdiz. Faqueria! Cap al sud, a conquerir. Esto no farem de conquerir, van tornar al poble i a conquerir. Papa-tapam. I quan van arribar ahí per Alboralla, saps? De moment, l'Escipión se va quedar mirant i dir, aquesta terra, terra fèrtil, terra València. I un que n'hi havia allí, no usando ustedes, si portera, o que ven aquí para primavera, un tanit, un excelente, un estuite, un solo de mel. Terra fèrtil, terra València. Tot això és Roma! Vinga, reparti! L'horta del nord per als braus de la primera legió romana. On estan? Estan per ahí, s'han posat... No, l'han eixit a la legió romana! Aquestes són els que han guanyat el castell! La primera legió romana que va conquerir Saguntum, l'horta del nord per ells! Calleu, home, calleu, que sempre l'he bufat, hosti! L'horta del sud, per als gossos de Roma. I l'horta de l'Albufera, per naltros. No, l'Albufera per a mi. Prou. I ara, Faqueria.
papatapam, vinga a conquerir. I vosaltres vinga a treballar. Papatapam. Arriba un altre general que diu el Junius Brutus i va decidir construir en esta terra fèrtil, en esta terra València, la ciutat més important del Mediterrani. Va construir primer Casa Romana, ciutat romana, Arcus Romanus, Arcus Romanus. Arcus Romanus és el de Boico Cónico, no, el de, que no tenéis, medio punto com, medio punto, el Arcus Romanus de mig punt, oh, totus Romanus és, així que tenim a veure, oh, el castell, sí senyor, el castell, van amurallar la ciutat, sí senyor, fundació de València per Junius Brutus, visca València, visca, visca València, Afrodita romana, vinga, Bacanalus romana, València, una gran infòcia romana, València, You Roman, I am Viking, Dutch, German. Pues yo me tendré que explicar todo, y que viene el traductor. Alemania, Deutschland. Mire, por favor, hombre, tú. ¿Qué? Mira, aquí romanes. Te ve que el casco, es que el romano va a costar de 25 un poquito. Vaig a dir. ¿Cómo estás? I am Viking. ¿Ya? Choca. Sí, choca. Vinga, va. I am Viking God. Vols intercanviar els cascos? Que a mi el teu m'agrada molt. Pinta, la vareta, o la temperatura de per mi. Au. Ja està. Què te pareix? Mira, saluda. Hola. I am Viking God. Good, God. Yeah, good. Yo soy visigot. ¿Y tú eres? Become visigot. Pues yo soy visigot. Venga, volte gracias. Visigot, volte gracias. Yo soy Eurico, New Roman, good God. Eurico, primer rey visigot de España. Eurico. Ya se guarde de los coros. Eurico, venga va. Eurico. Eurico, per a ser un bon visigot, se casarà per la força del matrimoni i de l'espasa en una dona híbrida que la farà visigoda, híbrida romana que la testigua els vaciles de fe. Què te pareix? T'anomenaré Erika. Tu t'has batejat ja? No, que vivien a encara no l'havien batejat. Els visigots els van batejar a tots. Espera un moment que crida el capellà. Si algú no el vol batejar, no batisqui, que faré un bateig comunal. Senta. Veni Redemptor Gentium.
vos santo darme Menturum nacenturum, Valdeisa barbantorum. In nomine Patris, et Filius, et Spiritus Sanctus, vestiniamo che siga musulmane, no patiu que no es real, no se la cosa en este modo. Pero no apodáis por bater, Erika! Erika! Hombre, que te quito batejar, venga, voy a batejar, agua venida de la tos. Que siga algo en el dos nuevos tos de batejar. Venga, fide, Mare, ja va un altre, hola, un altre! Ja va el calendari, espera un moment. Hala! Para, relax. Calla. Visigots, ja han passat els visigots. Oh, musulmans! Jo soc Abdelaziz, fill del Moro Musa. Fill del Moro Musa. He vingut a oferir-vos el meu exèrcit i la meva germandat, perquè el imperi bizantí ve des de Mallorca cap ací i van a desembarcar en Santa Pola per a conquerir tot el vostre territori. I jo, Abdelaziz i del Moro Musa, vinc a oferir-vos el meu exèrcit i la meva germandat. I anem a fer-ho de sempre. Mare, si este caloret, una miqueta, anem a fer-ho de sempre. Va tocar una altra vegada. Erika! Sí, Erika, vine aquí. Amunt avall. Erika! Per la força del matrimoni, jo li vaig demanar a Enrico, que juntar-vos per ser família. Como con falta el rey, se casen un tren. Venga, Erika! Ara te dirán Fatma. ¿Te parece bien? Muy bien. Ya aguantarem bé. ¿Sabes? Fatma! Allah Habibi, Fatma. Allah Habibi, salam alaikum, bon dia, com estàs? Molt bé. Per a la força, bueno, ja està. Ens hem casat, tot això, que de ben vol jo. Ja arriba un moment que de ben vol. Vaig a oferir-te per a que, si estigues com una reina, te cobriré d'or i d'os i de joies i d'alhajes, de la Habibi d'alhaja, que suerte pero al final una más te daré, 21 dolces. Ay, estos musulmanes que son rechinas que son cada uno con él. Ven, pero tú eres la favorita. Y vas a comprarte vas a hacerte construir que comprarme. Yo tengo una casa, venme una alquería. Senta, no te vengas. Ahí, muy bien. Senta, tócate en primera fila de vos que siempre me cae. Diga, te construiré una hostería por frente de la mar. Fatma. Vinga, va, que ara va tot per tu. Fatma, així mateix, enmig de l'horta i prop de la mar, te construiré una alqueria. Què te pareix? Esta és l'entraeta llevant. Després hi ha un emparrat. Vinga, això va dedicat a tu, Fatma. I ara, mira, un altre regal de boca. Veus que fa? El primer paper que s'ha fet en la primera fàbrica que hem construït els musulmans a la ciutat de Xàtiva, el millor paper del món.
El patín millor del món que va fer a la ciutat de Xàtiva. I saps què està fet? Que està fent el producte simultània, Saps què està fet? De palla d'arròs. Ara repetim, de què? De palla d'arròs, sí senyor, de palla d'arròs, el primer cop de noi que fa de palla d'arròs, de palla d'arròs Palma. I mira, vaig a recitar-te un poema que el que ha escrit un famós poeta d'ací, Al-Rusafí, que vivia a Rosata. Al-Rusafí va escriure un poema. I va dir-ho. La senya vessa aigua dolça al jardí, de brancam cobert, amb fruites d'amadís, llimes, taronges, albercocs, crespines i prunes. El jardí ens començà, on estava l'os, va tenir. El jardí ens ha mostrat anèmones i ofereix al seu perfum la murta i el jardí. On està la Margarida que no pare? Que el jardí es contestà, en mans d'una dolça enamorada l'he deixada, i l'enamorada, malalta d'amor, va descuidar-la. M'estima, no m'estima, m'estima, no m'estima, m'estima, no m'estima, I també tinc a dir-vos a tots que després de grans estudis matemàtics d'unes grans eminències que tenim a la ciutat d'Onda, després d'estudis matemàtics hem arribat a la conclusió que amb lloses, baldoses, rajoles, algers i argiles, tot el vocabulari descendent del cap. Anem a construir grans cerques i seccions per emmagatzemar l'aigua a les basses i als aljucs, per a poder-la distribuir per les cases i magatges de les alqueries i regar a manca. Així tindrem les millors terres de regadiu de tot el món. Hola, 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 hola! I plantarem albarquines, batxaques, de tot. Hola, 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 gran califa, Salem Cuscussó, Salem Armerí, Marzapán, i horxata de trufa calarem. Hola, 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 gran califa, Salem! Hola! Vale, un altre, que ve un altre, este qui és, mare meua, que no para de vindre gent, hola, un altre, Papatapam, papatapam, papatapam. Jaume primer. Cosa, és que va vindre una cosa descomunal. Què vols, queda't així? Vine, queda't. Espera un moment, que primer tinc una faena. Jaume primer. Ara anem a conquerir Medina Aladra, ciutat verda, poble de Borriana. Ara fas tu d'alcadir de Medina Aladra. Acabarem malament, ja ho saps. Alcadir de Medina Aladra, ciutat verda, poble de Borriana. Porteu 2 mesos de setge. Ja no teniu aliments i apenas vos queda aigua. O vos rendiu, o feu que els vostres súbdits es refacin cristians, o morireu tots de fam i deshidratats. I el cadí de Medina Aladra va dir: el Jagmu, eres un tirà, i ell, soc un conqueridor, eres un tirà, conqueridor. Se va posar nerviós, i li va dir: el Jagmu, per al meu poble que està passant molta fam i molta set, rendim, per a que no destrosses la ciutat. Que els meus xiquets, mira que primers tots estan morint de fam. Sinó que per al meu poble me rendí. Hola, pues vés-te'n fora d'ací, hola, vinga, fora! Medina, i ara ja no eres musulmà, ara ja eres
la meva nòvia, una altra vegada. Medina, la ciutat verda poblebuliana, és cristiana! I... Ahí sí que aplaudiu, que ja afició teniu. I una bona nova us vull donar a tots, que me vaig casar per poder vol dir per carta. I ara sí que t'agrada ja ho sé, ja. Mira, vist tu? Posa't així, de molt lluny, d'Hongria ha vingut la meva estimada esposa, que per poder em van casar de lluny, però després me va agradar molt i va ser la meva dona molts anys. Naviolan d'Hongria! Un aplaudiment! Naviolan, saluda. Naviolan d'Hongria! Un aplaudiment! I Naviolan li va dir al rei, Jaume, perquè ella parlava com molt alemanota. Jaume, m'agrada molt totes les conquistes que estàs fent, però vull que me construïsques una caseta amb jardí prop de la mar, així al costat de Medina, a l'Adra. Això és veritat, li va construir una casa a ella allí, al costat de la mar, que ara està la casa. Oh, ja m'estic liant en els accents, ja no sé què parlo. Tu m'entens? Va, així, no? Bé, i mentre tu te'n vas a conquerir més terres i vas a València, on està allí Yusuf Mardani, que era el que manava en València, va dir, ala, ves a conquerir més terres. Però en aquest moment, que n'hi ha canvi, va arribar un noble aragonès. ¡Hombre, Jaimico! Yo soy Blasco de Alagón, para que os sapigueu tots. Blasco de Alagón. Aragón es mi tierra y Alagón es mi pueblo. Jaimico, que has venido corriendo por el Alcalatén, que yo ya te he conquerido Morella, y a Vinalazal, y Vinalagós. Te ho he conquerit tot, per dret de conquesta i els pobles són meus. Clar, estos s'ajudaven per els nobles, i els nobles venien a arramblar terres i se les quedaven per ells. El rei manava, però se quedaven en el poder una miqueta de tot. Bueno, no me líen. Así que has venido corriendo por el Alto Mijares para adelantarme a mí, que venía por el Alcalatén, que son dos comarcas de ahí del norte, ¿sí? ¿Para qué? Para hacerle un chale a la niña, ¿Qué te parece? Y Violant i el Jaume no se portaven, i el Violant i Blasco no se portaven molt bé, però el rei ho va arreglar de seguida. No patisques, Violant, que jo a estos nobles els tinc controlats. Què te pareix? Blasco, no patisques, que anem cap al sud a conquerir més terres. Anem cap al Puig i farem una fortificació i des d'ahí anirem cap a València, sí o no? I anirem cap a València a conquerir València i Xàtiva i Dénia i tot, ho arreglarem tot, perquè jo soc un conqueridor. Bueno, ja està el del xaleco, una altra vegada. Ni mosquejat, hola, que tinc pillat. Conqueridor, hola, m'han a conquerir. I ara tu series Blasco d'Aragó, no? Així anar. Papatapam, anem cap allà, papatapam, a València, papatapam, ara te canvi de personatge una altra vegada. I ara seràs, mira, te vaig a donar molta fe, ja que has vingut, oi, una mà del gordo, aguanta't el turbant, l'altra, això, així anar, Jo soc el Mardani, que és el que manava en València. Rendiu-vos o vos destrossarem tota la ciutat. I el Yusuf li va dir, el Jaume, eres un tirà. El Jaume tirà, i el tirà va dir, tirano, conqueridor. I l'altre, no, eres un tirà. Venga, i te vaig a donar l'esclau de la ciutat, se t'amontó la faena. Perquè no destrosses la ciutat, que per on passeu ho rebenteu tot i ho destrosseu tot en el teu exèrcit de nobles i mercenaris. I li va donar la clau. Gràcies.
Ja on podeu anar. Adeu, adeu. I ell, al despedir-se, va dir: a la Habiba, València, a la Habibi, València, a la Habibi, terra estimada. Portem més de 600 anys en aquesta terra, ja parlen francès en àrea. Però no heu passat, heu destrossat tot. Heu destrossat el pol i la Russafa, el mas i la maçonassa, tot ho heu destrossat. Això pren les claus de la ciutat i abans de destrossar-ho tot, entreu per la porta. Moltes gràcies, un besito grande. Moltes gràcies, un aplaudiment. I els musulmans se'n van anar. I Jaume I va conquerir la ciutat de València. Aixina. Va conquerir la ciutat de València. I ara, tot és cristià! Jaume I, visca València! I ara, visca tot, conquerim Càtila, tot, conquerim Càtila, tot serà cristià. I vosaltres, ja no sereu musulmans, sereu moriscos. Sí, moriscos. Sí. I en compte de treballar les terres d'ací, del nord, del sud, de l'Osta, que són molt bones, quan anireu allà a fer la mà al secar, a treballar l'oliera i la copera, a realitzar la vaccinal. Les terres bones de l'ampliació cristiana. Bé, i ara que tot està més tranquil, ens va fer Violant, vine que te rosegaré l'orella. I de moment arriben a visitar-lo. A ver, María Purísima, señor rey, que venim aquí del Castelló de la muntanya, ja se me pegué con el castell, aquí, que venim del Castelló de la muntanya, d'Ainamunt, i hem pensat ara que tot això està més tranquil, que no hi ha tantes guerres, hem pensat, Carmencita i jo, vindrem cap aquí, i el Castelló de la muntanya el baixarem a la plana i farem un Castelló gran, com us pareix? Un Castelló de la plana, Castelló de la plana, vinga! I ja que estem, mos podria donar el paper este que donen als pobles, la carta de població, la carta de població. Ah, sí, hombre! I entonces ell se va donar compte i va dir, ah, sí, la carta de població, clar que sí. Molt bé, i no vos donaré una carta pobla, vos donaré una llengua per ser parlada i estimada, uns costums per viure millor i uns lleis per complir. Vos donaré el curs del poble valencià, el curs del poble valencià. Visca el poble valencià! Visca! I ara ja... Visca el poble valencià! Gràcies. Gràcies. Gràcies per actuar al teatre i per compartir el so. Un plaer. Bon dia.